de Santes Creus. A punt de realitzar l'activitat familiar Mr. Stone. Doncs ara començarem a investigar qui vivia en aquest palau. Qui era Jaume el Just, per tant? Un rei! Hem de buscar la corona de rei. Mireu, això és com un descodificador. Veus aquí? Hi ha un munt de lletres vermelles que tapen les negres. Llavors així es poden veure. A veure, el rei de la corona d'Aragó. Aquí diu l'any que van néixer i l'any que van morir. Aquí tenim a l'Arlet, a la reina. És la mestressa d'aquest palau, ara mateix. I és que aquest palau durant molt de temps va ser el palau reial, el palau del rei. Vinga, va, dibuixar-lo. On hem trobat la tomba? Doncs aquí, a Santes Creus, no només hi tenim